de Plaça Catalunya, som aquí sota unes gotetes de pluja, encara moltes persones encara que aprofiten ser aquí a la Plaça Catalunya per acabar de passar aquest dia de Sant Jordi, que hem marcat, no sol, però també per les tronades, tots descarregats al fort. I aquest parell de fotografies que reflexa molt bé aquesta primavera, però una primavera una mica abrupta, aquesta rosella amb aquests núvols de tempesta que ja es veuen molt efectius. També aquesta altra fotografia d'aquests naps, amb aquest cel tan ennubulat de la zona d'Iguart d'Urgell. També d'avui hi ha hagut algunes pedregades, d'Iguart d'Urgell, hi ha hagut una mica de calamarsada, també amb els almonets hi ha hagut també una mica de calamarsada. Però anem a imatges en directe, anem a veure on està plovent ara. Avui vam intentar veure si veiem ploure en alguns punts del nostre. Estem en directe, ja ho veuen, en la ciutat de Tàrrega, 13 graus de temperatura, ja ho veuen, amb pràcticament un 80% d'humitat. La segona càmera en directe també, ja ho veuen, que estan una miqueta ampliats els terrenys a l'àrea de Manresa, 13 graus, 74% d'humitat. La imatge també que ens arriba des de la ciutat de Tarragona, on els dies acabats, 16 graus de temperatura. I finalment, la imatge també en directe de Castellvell, aquests 16 graus. L'ambient força sol, l'ambient força agradable, tot i que avui ha de ser més marcat, com a processats i les jornades que han donat anem a veure les imatges del sector de passatge, anem a veure quina és la situació del passatge de Borrasca, que sembla que pugui acabar de creuar. Aquesta massa que per tant ens farà que les situacions hores seria cada cop més. De cara a diumenge, acumulades que a la tarda pot anar bus i algun de festa. Al País Valencià i les Illes Balears, doncs el temps serà marcat també pel sol, en aquest cas bastant més sol, com a les illes i la temperatura clarament més alta. Pel que fa a la situació marítima, doncs vindrà marcada pels vents més variables de Montjuïc per la mar, que serà menor, pel que fa a veure si s'aprodueixen els vents que van quedar. A la resta d'Europa, doncs bastant variable a tota l'àrea de la Mediterrània, amb la freqüència de canvi fins al nord. I la setmana vinent, com es presenta? Doncs de fet, hi ha una nova línia temporal que passa fins Canvis, ja sembla que la setmana que ve tindrem tranquil·litat meteorològica amb una seguretat d'emplaçament d'altres passatges. Potser dissabte i diumenge puixant a les tardes. La setmana que ve més sol i una temperatura que tinguem molt.